Hola, bon dia. Bé, ens fa molta il·lusió i alhora hi ha molts de nervis en aquesta primera presentació de la taula d'infància i adolescència de l'Alt Empordà. Aquí hi ha una petita representació del que hem estat el grup motor fins ara, tot i que hem fet un grup motor ampliat, però així us podrem explicar una mica la trajectòria. Per aquí corre en Roger, que també ens ha donat tot el suport del món. I donar les gràcies a la Rosa, que ha sigut una mica la culpable, responsable que estiguem aquí, que ha anat fent de mosca, heu de fer la taula, heu de fer la taula. Doncs aquí estem, la taula de l'Alt Empordà. Llavors ens hem repartit una mica la feina, jo us faré una petita introducció, hem estat parlant tota l'estona de què són els drets i un breu recorregut sobre els drets de la infància. Jo segurament us parlaré més del marc teòric ideal, després en José Manuel ens aterrarà a la vida de què és això, i la Txell, la Sandra i la Pili us explicaran el recorregut que hem anat fent en aquesta taula. Bé, durant tota l'estona hem estat parlant del que era un dret i llavors la reflexió és que la convivència humana està impregnada de moltes normes i moltes regles des de l'origen i de continguts molt diferents. Sovint no som conscients que aquestes regles i estem acostumats a veure-les com un dret, com una cosa allunyada de nosaltres, com una matèria que és patrimoni de jutges, de fiscals, d'advocats, de l'administració jurídica, del poder, dels diners. Però el dret és més que un ordre jurídic. S'expressa a partir d'un conjunt de normes que regeix una societat, regula la conducta dels ciutadans i resol els conflictes inspirats en postulats de la justícia. El dret hauria de ser el reflexe de la nostra voluntat de conviure pacíficament, respectant les diferències i les llibertats personals, i a la vegada hauria de ser un instrument que ho fes possible. En aquesta complexitat terminològica, conceptual i ètica del tema dret de les persones adultes, des de la taula ens hem preguntat com ho deuen sentir i viure els infants i els adolescents. Per això hem fet cerca a les xarxes de possibles definicions fetes per a aquests infants i joves. I n'hem trobat una de Save the Children que ens ha agradat molt, que diu, des de la visió d'un nen, que un dret és una cosa important que ningú ens pot prendre i que totes les persones tenim des que naixem. A més dels drets, també tenim deures, que són les tasques que hem de fer perquè totes les persones puguem viure bé. Aquestes definicions tan simples però tan complexes alhora ens fan adonar que potser hauríem d'escoltar més els infants perquè el seu llenguatge és entenedor, planer i clarivident. Com hem fet els adults per protegir els drets dels infants? Us faré una molt breu revisió històrica sobre això. Abans del segle XIX, els nens i les nenes no eren considerats persones humanes, eren persones sense drets i sotmeses als seus pares. I en l'historial trobem exemples com ara els infanticidis, que era una pràctica permesa i extesa. Les societats practicaven la mort dels nens d'un any o més petits per motius varis, pel control de població, per embarassos no desitjats, per discapacitats. I trobem el primer cas d'una condemna per maltractament a Nova York l'any 1874, on una situació de terrible d'abusos i maltractaments a una nena es va aconseguir condemnar a l'agressor adult aplicant una llei que era de protecció d'animals, perquè no existia cap llei de protecció d'infants. A partir del segle XX, aquesta situació va anar canviant a poc i de manera molt tímida, i hem passat com per 3 períodes. Un primer període on hi ha un canvi de la concepció d'infància i on es comença a definir-los com a persones i com a grup social, tot i que no apareixen a cap legislació concreta al respecte. S'entén a l'infància com un pas cap a l'adultesa, on els nens s'aïllen del món i se'ls prepara per la vida. Deixen de ser propietats dels pares, però passen a ser propietats de l'Estat. Són objectes d'un procés social encaminat a una societat futura ideal. Una etapa d'espera on sota els lemes de els infants encara no són, els infants encara no són capaços, els infants encara no són responsables. I apareixen les primeres lleis de protecció del menor, en forma de control social i lleis d'obligatorietat escolar. Els infants són retirats del món laboral i com a mesura protectora i s'inicia un interès pel desenvolupament òptim d'aquests. En aquest període s'elaboren les primeres normes que recullen les necessitats de protegir la infància més enllà de l'assistència que ofereix la beneficència de les institucions religioses.
Fent un salt molt gran, passem un segon dels anys 70 als 90, i on comença a percebre's un petit canvi. S'inicien les veus crítiques sobre la concepció d'infància i per primera vegada es fa demanda de considerar els infants com a subjectes, com a éssers humans de ple dret. I per fi arriba la Convenció sobre els Drets dels Infants. Les Nacions Unides van redactar un acord internacional el 20 de novembre de 1989, on per primera vegada es recull en un únic document els drets que tenen els infants i que són d'obligat compliment. Aquests drets recullen 4 principis bàsics: la no discriminació, l'interès superior de l'infant, el dret a la vida i la participació. Els organismes internacionals a favor dels drets dels infants consideren que la Convenció va instaurar 3 categories de dret conegudes com les 3 Ps: la protecció, la provisió i la participació. La protecció serien els drets que protegeixen els infants davant de situacions que dificulten el seu desenvolupament integral: el dret a la vida, la convivència familiar, la protecció davant d'abús i negligència. La provisió serien els drets que proveeixen als infants de recursos, capacitats i contribucions per a la supervivència i el desenvolupament físic, mental, espiritual, moral i social. I la participació, que serien els drets que potencien en els infants l'expressió d'opinions i que puguin prendre part de les decisions dels aspectes que els afecten. Per poder dur a terme tot això, es proposen com a pla d'acció també 2 Ps: la prevenció i la promoció. La prevenció serien el conjunt d'accions que tenen com a finalitat preservar els infants de qualsevol situació que no garanteixi el seu desenvolupament integral o benestar subjectiu. I la promoció seria dotar els infants d'eines perquè siguin ells mateixos qui puguin millorar les seves condicions de vida. Per finalitzar aquesta breu exposició, faríem un gran salt cap al tercer període on ja ens situaríem en l'actualitat i en el nostre territori, Catalunya. Ja s'ha anat anomenant, però aquí destacaríem com 3 factors molt importants. Un és la Llei 14/2010 del 27 de maig dels drets i les oportunitats dels infants, que és un marc normatiu que té com a horitzó complir amb la Convenció sobre els drets dels infants i garantir el benestar de la infància, promovent polítiques en matèria d'infància i desenvolupant les 5 Ps que us anomenava abans: prevenció, promoció, protecció, participació i atenció. Aquest marc normatiu ha permès el desenvolupament de decrets com ara el de les taules d'infància, que són instruments per impulsar el benestar de la infància i l'adolescència en els diferents ens locals i en els territoris. Un altre instrument a tenir en compte és el Pacte per la Infància del 2013, que és un document de consens polític que es proposa avançar en matèria de drets i deures dels infants a partir del treball de 4 eixos. Un és la participació social de la infància, l'altre és la inclusió social a la qualitat de vida, el tercer, la igualtat d'oportunitats en l'atenció a la infància, i el quart, els mitjans de comunicació i el tractament que en fan de la infància i l'adolescència. M'agradaria recalcar 2 cites rellevants d'aquest pacte que desitjaríem que no fossin només un text bonic, sinó que també es poguessin dur a la pràctica. El pacte proposa superar la invisibilitat de la infància construint un nou ideari i una visió adulta on es reconegui el protagonisme en igualtat d'oportunitats que li correspon. Fomentar la participació infantil des de la proximitat i en els diferents entorns: família, escola, temps de lleure, barri, veïns, mitjans de comunicació. Crear i desenvolupar òrgans de representació infantils. Implicar la societat en el coneixement i acompliment dels drets dels infants. Recollir l'opinió dels infants i la seva participació en les diferents seus de polítiques públiques. I la segona cita seria que cal un compromís de tota la societat i de tots els àmbits per fer passos endavant en favor de la infància, per fer que guanyi centralitat i sigui més visible a tota la nostra societat. Aquesta primera jornada del TIAF de l'Alt Empordà hem posat per títol Posant la mirada a les polítiques d'infància. Davant d'això, l'àrea de benestar i la Fundació Salut Empordà hem començat a instaurar les bases del que serà la TIAF, que ha de ser un instrument molt potent per fomentar aquests drets dels infants i afavorir el benestar dels infants i joves a la comarca de l'Alt Empordà. Aquesta és una tasca i una obligació transversal de tots: polítics, serveis i entitats, ciutadania, famílies, tècnics, professionals i els propis infants i joves. I també des de la transversalitat, com han dit els nostres companys d'Osona. Des de salut, des d'educació, des de seguretat interior, des de serveis socials, medi ambient, joventut i punts suspensius, perquè aquí podríem afegir-nos amb molts més.
Volem promoure que els infants i els adolescents de l'Alt Empordà puguin créixer i desenvolupar-se amb plens drets. Dret a una identitat, dret a l'atenció especial, dret al joc, dret a la comprensió i a l'afecte, dret a la protecció, dret a la salut, dret a la igualtat, dret a l'educació, dret a la participació, dret a la pau i al benestar, dret a la petita infància i una atenció i cura a les seves necessitats. Cal apostar per un treball dels drets a partir de dues concepcions bàsiques. Un és que els infants han de créixer i s'han de desenvolupar en entorns on es vetlli pel compliment dels seus drets, i un altre que també s'han de tractar els infants com a subjectes actius de drets, és a dir, han de créixer en entorns en els quals se'ls impliqui i siguin reconeguts com a actors i actrius principals per defensar i reivindicar els seus drets. Aquest enfocament dels drets suposa que els infants i els joves estan immersos en situacions on poden experimentar i créixer utilitzant els drets per així poder construir una identitat com a ciutadà actiu, compromès i implicat en el seu entorn. Si des de l'Alt Empordà volem treballar així, ens interpel·lem a tots i a totes a ser proactius en la defensa dels drets dels infants, sumant a la protecció altres estratègies que incideixin en l'oportunitat de desenvolupament dels infants com a subjectes de dret i d'apoderament. Tenim una mica de feina. Des del TIAF ens interpel·lem i us interpel·lem a ser subjectes proactius en aquesta defensa dels drets dels infants i adolescents de la comarca. Volem crear consciència i sensibilització, buscar implicacions i complicitats, conèixer l'estat de la infància a la comarca i promoure accions per tal de la comarca de l'Alt Empordà esdevingui un lloc en el món de benestar infantil i compliment dels drets dels infants i els adolescents. I esperem aconseguir-ho amb el suport de tots i totes. Bé, bon dia. Moltes gràcies a Cristina per aquest repàs històric i situant-nos en l'actualitat. Jo resumiria també dient que els nens, nenes i adolescents actualment el principal repte és poder ser nenes, nenes i adolescents i tenir dret a la infància i a l'adolescència, en un món en el qual, com diu Neil Postman des de l'any 82, la infància com a concepte potser ja està desapareixent, o sigui que tenim feina. Bé, se m'ha presentat com a psicòleg i també soc llevadora. Avui estic com a llevadora. Vull dir, he estat en aquest embaràs de 3 anys de la tia Fusona, he estat de llevadora i també després acompanyant en el recorregut d'aquests anys i ara també estic de llevadora en la construcció de la TIAF de l'Alt Empordà. Llavors jo el que faré és fer una mica de teloner també del que presentaran després les companyes i us faré 3 telegrames. Faré un telegrama que és sobre què és treball en xarxa, que és la metodologia bàsica de les taules i de les xarxes, què és treball en xarxa, unes pinzellades. Després us parlaré una miqueta del marc institucional, dels pares i les mares de la taula local, de la taula d'infància, adolescència i famílies de l'Alt Empordà i, en últim lloc, algunes conclusions d'un estudi que vam fer fa 4 anys sobre l'estat de les taules i xarxes d'infància a Catalunya. Doncs res, pinzellades de què és treball en xarxa. Una primera frase que té molta teca, vull dir, perquè és treballar en xarxa se reconeix que cada disciplina, cada àmbit, cada institució no té prou saber ni té prou poder. Això és reconèixer que tothom, totes les disciplines, àmbits, institucions, tenen la mateixa legitimitat i han de ser respectades per igual. No hi ha disciplines o no hi ha d'haver disciplines de primera o de segona o de tercera categoria. No hem de mirar-nos el melic, cal anar més enllà dels interessos parcials i això és un dels objectius de la taula, de les taules, el posar al centre les famílies i les comunitats. Sobretot treballar en xarxa també és sumar i multiplicar. Estem ja molt cansades de restar i de dividir. Ens hem passat molts anys de la vida restant i dividint i ara hem de passar de curs i practicar aquestes altres 2 operacions bàsiques com són sumar i multiplicar. I hem d'evitar que la paraula treball en xarxa es converteixi en una paraula gastada. Tothom diu que treballa en xarxa, però què expliquen després?
O sigui, supera aquesta paradoxa. Tothom en treballa, tothom es omple la boca, però en la pràctica, quan rasques els indicadors concrets de treball en xarxa a nivell de projectes familiars, grupals i comunitaris, no hi ha tanta cosa. Bé, i atendre les 5 P's. Jo us dic les 5, que serien afegint a la promoció, prevenció i protecció, la participació i la provisió de serveis, programes, projectes per dur a terme aquestes altres 4 P's, de promoció, protecció, prevenció i participació. I per aplicar, un altre motiu per treballar en xarxa, per aplicar l'Aldoia. Ara celebrem 12 anys de la seva creació. 12 anys han passat, 12, i encara, ara no us posaré en un brete de preguntar-vos que digueu quantes persones han llegit l'Aldoia, no ho preguntaré, però cadascú ho sap, i us animo a llegir la Llei de Drets i Oportunitats de la Infància i l'Adolescència, perquè a més hi ha molts articles encara que no estan desenvolupats. I és una responsabilitat de tothom, o per acció o per omissió, podem ser negligents, no contribuir a l'aplicació plena de l'Aldoia, que ara compleix 12 anys. Després parlaré un pèl d'una cosa d'això. I per què treballar en xarxa? Perquè és una responsabilitat pública de tothom. És una responsabilitat pública que hem de convertir en realitat cada dia i, a més, avaluar, que després parlaré d'avaluació. Espais institucionals de treball en xarxa sobre infància i adolescència. Com estan els pares, les mares d'aquesta criatura que neix ara? La taula, a nivell de terminologia formal, seria una taula local, és la taula d'infància, adolescència i famílies del Empordà, la normativa ens diu que és taula local. Llavors, fem un repàs, tenim la Taula Nacional d'Infància i Adolescència de Catalunya, que es va crear el 2014. He trobat l'última memòria del 2016. Tenim taules territorials, 7 taules territorials creades totes a l'any 2015. He trobat únicament l'acta de la seva constitució i creació el 2015. Potser estic equivocat, me falta informació. L'última informació que hem trobat a les xarxes i preguntant a algunes persones més implicades en planificació, i ens diuen que es van constituir, es reunir només el dia de la seva constitució. Llavors, després tenim taules locals i xarxes locals. Taules locals com la TIAF d'Osona i com les xarxes que en la seva comarca, les 4 xarxes municipals que la composen. Les taules locals i les xarxes locals han d'estar amb el màxim de suport per nivells superiors, per les taules territorials i per la taula nacional. No sé què penseu, però bastant feina tenen les taules locals per fer tots aquests objectius que ens explicaran i que ens han explicat la taula d'Osona, com per poder viure amb emancipació abans de créixer del tot. La d'Osona porta 5 anys. Llavors, fa falta suport institucional de tots els nivells, de totes les institucions a nivell català per les taules locals d'infància i adolescència. El 2018, des de la UB, des del màster en prevenció i tractament de les violències familiars, maltractament infantil, adolescent, maltractament de gènere a la parella, maltractament a les persones grans, van fer per nostre compte i risc, sense cap encàrrec, un estudi sobre l'estat de les taules i xarxes d'infància i adolescència a Catalunya. Vam enviar un e-mail a les 103 àrees bàsiques de serveis socials, va respondre Déu-n'hi-do, el 41,7%, i ens va permetre identificar 44 taules i xarxes comarcals i municipals. Teniu aquí el link, imagino que s'enviarà a totes les persones assistents la presentació de PowerPoint perquè pugueu també donar prema, si us interessa, aquest article, on està explicat tot el que van trobar i una hipòtesi passats 4 anys, a partir de diferents informacions qualitatives, ens diu que moltes d'aquestes taules i xarxes estan en situació de risc o d'alt risc. Algunes han desaparegut, altres no se sabe, no contesta.
Llavors, ara us presentaré algunes conclusions i propostes a partir d'aquest estudi de l'any 2018 de 44 taules i xarxes comarcals i municipals. Com a punts forts, i això també és per encoratjar i completar i reafirmar el que ens diuen des de la taula d'Osona, són espais molt útils per reflexionar, per crear de forma conjunta, no només per conèixer-nos. El conèixer-nos és un mitjà, el que volem és crear respostes a mida de les necessitats de la infància, adolescència i famílies, serveixen per promoure la cultura del treball en xarxa i concretar l'interès superior de l'infant, que tant parlem. Són útils per la implicació i participació activa dels membres, per la coordinació regular que suposen per el treball en famílies i per la construcció que fan d'una estructura organitzativa mínima. Última imatge, i aquí us poso alguns aspectes a millorar i seria quasi que recomanacions o desitjos per aquesta taula que comença a caminar ara. Primer aspecte a millorar i a tenir en compte si volem fer prevenció i bona cura d'aquesta criatura. Compromís polític. Compromís polític. Això què vol dir? Polítiques d'infància, adolescència i famílies valentes, continuades, ambició estratègica. Participació d'infants, adolescents i famílies. I aquí és una bona línia en la que comença Osona de tenir el valor, que jo coneguis la primera que ho fa. Aquestes estructures que comença a posar al centre, encara lluny, les experiències que hi ha al territori de participació d'infants, adolescents i famílies, d'implicar-les activament perquè siguin una pota, perquè en les properes jornades, potser no dona temps per la segona, potser la tercera, que aquí estiguin la infància, l'adolescència, les famílies i la xarxa de serveis professionals. Un tercer repte, la comunicació, millorar la comunicació interna i externa. És bàsic. I en el sector psicosocioeducatiu ja sabem que el tema de la comunicació és en casa de l'herrero cuchillo de palo. Hem de millorar molt la comunicació. Hem de millorar els lideratges de les taules i xarxes locals. No han de ser únicament impulsades o amb més esforç des de serveis socials o àrees de benestar. Han d'estar, i jo penso que és un compromís fundacional, que realment sigui salut, educació, justícia, seguretat, serveis socials. Però no que tot el pes recaigui, i ara això és collita meva, que no recaigui tot el pes en serveis socials i àrees de serveis socials. I el tema eficàcia, i per assolir l'eficàcia, i per valorar si realment són aquestes estructures eficaces, fa falta avaluació, imprescindible. I aquí em permeteu fer una mica el Pepito Grillo, però és un fet, vull dir, no és una valoració. Fa 12 anys, l'Aldoia, a la disposició addicional 6ena, ens parla que s'ha de crear un centre de recerca sobre maltractaments infantils. Fa 12 anys. Esperem que no passin altres 12. Finalment, per treballar en xarxa, i permeteu-me aquest també consell des de la meva experiència de 40 anys, primer hem de millorar com a persones professionals. Després hem de millorar el treball en equip, en el nostre equip, i després, amb aquesta força de professionals, amb plans de millora, amb aquesta força d'equips que treballin amb la metodologia de treball en equip, al seu propi equip, és quan hem d'anar, com podem anar a treballar en xarxa d'una manera més eficient. O sigui que al final la xarxa ha de ser viscuda com a útil i respondre a les necessitats sentides de tothom que participa a la xarxa. O sigui, de tot cor, llarga i útil vida a la taula d'infància, adolescència i famílies de la temporada. Doncs a mi em toca la part de començar-vos a explicar les primeres passes de la TIAF, però no abans volia fer un recordatori de totes aquestes experiències de treball en xarxa, que han sigut embrions també, de la taula d'infància i adolescència, que ara mateix és la TIAF i que és la que us presentem. Des del 2000 al 2008, a la comarca de l'Alt Empordà vam tenir operativa la CETIC,
que era la Comissió Interdepartamental per la Coordinació d'Actuacions de l'Administració de la Generalitat, adreçada a infants i adolescents amb discapacitat o risc de patir-ne. I des d'aquesta plataforma de coordinació tècnica ja vam elaborar la primera guia o el primer mapa de recursos de serveis i atenció a la infància i a l'adolescència d'aquí de la comarca, que es va publicar l'any 2003. Després hi ha hagut alguns altres espais de coordinació entre serveis que ens han servit com per treballar necessitats concretes, i parlo de la Comissió Socioeducativa, que va estar operativa des del 2016 al 2018 i des d'on vam treballar des de l'àmbit social i l'àmbit educatiu tots els protocols de derivació de casos de detecció d'infants que tenien problemàtica social des de l'àmbit escolar a serveis socials. I ara a partir d'aquí sí que puc començar a parlar ja del nostre caminar com a TIAF, després d'aquest encàrrec que ens arribava compartit amb les companyes de la Fundació Salut Empordà, que ens deien, ostres, hem de muntar alguna cosa per poder treballar totes aquestes necessitats i preocupacions que tenim a l'entorn de la infància i l'adolescència de la comarca. I és més o menys al març o l'abril del 2021 que la Rosa ens diu hem de posar-nos a pensar en la creació de la taula d'infància i començar a posar fil a l'agulla per poder anar treballant el que ara us presentem. Al maig del 2021 fem una primera reunió amb el grup impulsor de la taula d'infància i adolescència i ens trobem bàsicament professionals de les àrees de benestar o de serveis socials de la comarca. Llavors comencem a fer bullir l'olla una mica i aquelles coses que ens preocupen, també amb les companyes de salut que també formaven part d'aquest grup impulsor, i comencem a pensar que és molt necessari que hi hagi la màxima representativitat de serveis i d'entitats. I en aquestes primeres trobades, on ens reunim professionals de l'àmbit social i sanitari, pensem que és important incorporar professionals de l'àmbit educatiu, de l'àmbit cultural, de l'àmbit jurídic, que també tenen a veure i molt de l'àmbit de seguretat a la nostra comarca. Al juny del 2021 convoquem una primera trobada de sessió plenària i en format virtual on convidem a moltes entitats i serveis de la comarca i on 35 professionals ens trobem i comencem a parlar de com hauria de ser aquest funcionament de la TIAF, a quines necessitats i a quins objectius hauria de respondre i comencem a definir el procés de treball conjunt. En aquesta trobada de plenari comencem a parlar ja de l'elaboració d'un mapa de recursos, que també us el presentarem ara a continuació, i de començar a recollir un document d'interessos de treball en aquests grups de treball que s'esdevindran dins el marc de la TIAF. Aquí ens situem ja després d'aquesta sessió plenària, comencen a sortir temes d'interès, els embarassos i les conductes de risc per tema de consum de tòxics, la prevenció de conductes addictives amb joves i comencem a centrar la mirada també en el tema de pantalles, les problemàtiques de salut mental amb adolescents, trastorns de conducta alimentària, suïcidis, difusió dels diferents serveis, de com expliquem als infants, als adolescents i a les famílies què és el que estem fent des dels diferents serveis. També tot el tema del treball amb joves i amb adolescents a la comarca, l'abordatge de les violències masclistes. També parlem de com és important poder conèixer les experiències de treball que s'estan fent en altres territoris per poder-nos nodrir i per poder aprendre també. I ens situem en el setembre del 2021 on comencem a elaborar aquest mapa de recursos i també fem una enquesta als diferents ajuntaments de la comarca per conèixer quines són les polítiques d'infància que hi ha o que tenim en el territori. Aquest març de 2022 decidim ampliar el grup motor i continuem sumant
recursos i serveis, també la representativitat política, que fins ara no la teníem i també es suma en aquest grup motor, i comencem a treballar ja molt fortament per la jornada que estem avui. I aquest és el cronograma de treball que hem portat i que ens ha portat fins aquí. I bueno, que només és la primera passa de moltes altres que vindran. Us presento també els objectius que ens hem plantejat com a TIAF per començar a caminar. Hem de tenir un objectiu per saber on volem arribar i en aquest cas ens n'hem marcat 4. El primer, que és generar coneixement sobre la infància i l'adolescència de la comarca, que ens faciliti el desenvolupament de les polítiques, els programes i les accions orientades a millorar la seva condició de vida, bé directa o bé indirectament. Necessitem conèixer què està passant als infants, als adolescents i a les famílies, què necessiten des d'una mirada inclusiva i pensada en la universalitat de les famílies, és a dir, amb totes les famílies que tenim al territori, no només posant l'atenció en la mirada de famílies vulnerables, però també tenint molt en compte que hi ha una part de població amb dificultats en el nostre territori i que li volem donar una importància també molt important, li volem donar un paper molt important. Promoure el desplegament de polítiques d'infància i adolescència que responguin a aquestes 5 P's que hem anat repetint: la promoció, la prevenció, l'atenció, la protecció i la participació. Això implica una feina de coordinació dels diferents equips i serveis del territori per millorar els programes que estem duent a terme i que es vehiculen o s'haurien de vehicular a través d'aquesta llei 14/2010 de drets i oportunitats de la infància i l'adolescència. Ens fa posar la mirada també en els protocols i els circuits que tenim establerts a nivell de territori, en si funcionen o no, en si els podem fer més àgils i en si posem les persones al centre. Ens fan posar la mirada en com atenem a les persones, qui fa què en cada cas, per assegurar bones atencions i garantir bones praxis, unificant i consensuant criteris d'atenció. I també ens aporta la mirada al generar un espai d'intercanvi d'informació i coneixement. Pensem que és molt important créixer, generar coneixement compartit, afavorir la transferència de coneixement aprenent d'experiències que ja s'estan duent a terme, com la TIAF d'Osona o l'experiència de Berguedà Fem Xarxa, per optimitzar recursos i ser eficients en les accions que estem duent a terme. També ens obliga a incorporar la mirada dels infants en la definició de les polítiques, dels programes i les accions adreçats a ells, perquè no podem pensar en serveis per ells sense preguntar-los què necessiten. Volem crear, pensar, planificar els serveis i els recursos amb i per a les persones que n'han de fer ús. El tercer objectiu és afavorir l'espai d'interrelació i coneixement mutu entre els diferents agents participants a la taula i per això també pensem que és molt important i molt necessari crear grups de treball que ens ajudin a enfocar-nos en aquests objectius i en generar millores molt concretes i aplicables en el territori. Especialment en aquest objectiu pensem que és necessari la creació d'una taula d'anàlisi de casos complexes on la interdisciplinarietat dels professionals que acompanyen a la persona i a la família puguin de manera consensuada elaborar una proposta de treball de necessitats pensada i individualitzada per a aquella persona o aquella família concreta. I l'últim objectiu és promoure un espai de formació i capacitació en l'àmbit polític i tècnic en matèria d'infància i adolescència dels diferents recursos i agents de la comarca. No naixem ensenyats i hem d'anar aprenent contínuament. Per això pensem que la formació continuada i específica als professionals i als càrrecs polítics sobre aspectes relatius a l'atenció a la infància, a l'adolescència i a les famílies ens ha d'ajudar a poder
prendre millors decisions i acompanyar també tot aquest procés de reflexió i de planificació estratègica en l'àmbit de la infància. Llavors, això no ho podem fer sols i som molts els agents que ens hem anat incorporant a la TIAF. La proposta de treball a la comarca volem que sigui una resposta inclusiva i plural. Els humans som éssers socials i creixem i ens desenvolupem a través de les relacions que establim en el nostre context. Per tant, ens relacionem amb la família, els centres educatius, els iguals, la comunitat de barri, de poble, de ciutat, el territori que ens envolta, les activitats de lleure i de cultura que ens aporten valors i ens nodreixen a nivell personal. Així doncs, es fa indispensable per la construcció de la TIAF de l'Alt Empordà la màxima participació dels agents de territori per poder pensar en gran i abarcar al màxim la cobertura de necessitats de la infància i l'adolescència de la nostra comarca. Sumem especialitats i sabers per poder atendre holísticament les necessitats de les persones i del territori. I aprofito aquest moment per dir-vos que si hi ha algú a l'auditori que encara no s'ha sumat a la iniciativa, doncs que teniu l'oportunitat de fer-ho i estarem encantats de rebre-us i de que formeu part d'aquest espai de participació que també és la TIAF. I, bueno, fins ara. Que passo la paraula a la Sandra. Sí, perfecte. Doncs gràcies, Txell. Com bé ha explicat la Txell, això neix d'un grup impulsor, que en aquest cas era Consell Comarcal i Fundació Salut Empordà, que hem començat aquest camí i que a partir d'aquí s'han anat sumant agents amb la voluntat de poder formalitzar aquesta taula. Fins ara, el que comentàvem, hi ha un grup impulsor, un grup motor ampliat on hem fet unes reunions i a partir d'aquí el que hem analitzat és un mapa de recursos de serveis de la infància i l'adolescència a l'Alt Empordà, que jo us l'explicaré. D'acord? Si vols passar, gràcies. Mira, el mapa de recursos cal fer referència que és un mapa viu, és un mapa que el tenim en construcció i és important destacar que és un procés de treball obert. Com bé deia la Txell, nosaltres el que convidem és a tots els participants que esteu avui aquí a la jornada, si hi ha algun recurs que no hagi omplert aquest mapa, doncs convidem a omplir-lo. Per què? Perquè tenim la voluntat de a partir d'aquí poder tenir una fotografia de tots els recursos que estem treballant amb la infància i l'adolescència a la comarca. Tenim en compte que les dades que hem recollit no presenten el 100% dels recursos que tenim a la comarca, ja que el formulari l'han omplert un percentatge del que serien els recursos. Llavors, aquí seria la fitxa tècnica, que la podeu observar, que hi ha diferents indicadors, i aquí seria l'accés a aquesta pàgina. A partir d'aquí hem fet una mica de memòria. Sí, us el passem. Hem fet una mica de memòria, d'una mica de la mirada, com parlo d'aquesta mirada panoràmica sobre els recursos i serveis que tenim a la comarca i en base a la infància, adolescència i famílies, com podeu veure que un 33% es tracta d'un servei d'intervenció socioeducatiu per infants i adolescents. Per tant, estem parlant de serveis preventius. En canvi, quan estem parlant de serveis de protecció, es tractaria d'un percentatge d'un 28%. Totes aquestes dades jo us les facilitarem, us les farem arribar, jo avui no vull entrar al detall, però sí que pugueu començar a fer una mica de fotografia dels recursos que tenim. Quan analitzem els principals destinataris, veiem que el 32% són recursos vinculats als infants i quan vinculem a franja d'edat veiem que el 24% és una franja d'edat de 6 a 12 anys. La metodologia d'intervenció, si fem una anàlisi, veiem que el 40%, per tant, la majoritària, estem parlant d'intervencions comunitàries i a l'àmbit territorial estaríem parlant d'un àmbit municipal, un 45%. La titularitat del servei, bàsicament, el 52% és titularitat pública
i el finançament del servei, bàsicament el percentatge més elevat és públic i el cost per a les famílies pràcticament sempre o una gran part és gratuït, per tant no té cost. Per tant, aquí us presentaríem el que seria aquest mapa de recursos, que és el concepte que és un mapa viu, que és un mapa que ens hem d'anar sumant, i la voluntat que totes les entitats que treballem a la comarca podem accedir-hi i podem consultar tots els recursos que parlen, que treballen amb la infància i l'adolescència i les famílies en el territori. Una altra acció que també paral·lelament durant aquest any de trajectòria teníem l'interès de conèixer era una mica la mirada panoràmica sobre la situació de les polítiques d'infància i adolescència que teníem a la comarca, amb un doble objectiu. Per una banda, identificar els responsables polítics, tècnics en l'àmbit d'infància, adolescència, joventut i educació i, per altra banda, interessar en els ens locals sobre el procés de treball de la taula. A partir d'aquí vam elaborar una enquesta, és una enquesta que es van passar a tots els municipis de la comarca, van respondre 34 municipis i això equival a un 45% de la població de la comarca. I en base a aquestes respostes hem pogut obtenir unes dades que destacaríem que la gran majoria d'ajuntaments compten amb regidories específiques en algun d'aquests tres àmbits. Per tant, la majoria d'ajuntaments hi ha regidoria d'infància, joventut o educació, però són pocs els que compten amb els plans estratègics en aquest àmbit, com aquí s'observa amb la gràfica. Si mirem l'àmbit, veiem que com pràcticament tots els ajuntaments tenen responsables polítics de joventut i educació, i en canvi la proporció és menor en els casos de regidoria d'educació. I en contrast, pel que fa a la figura de tècnics o professionals, aquests són més escassos. En trobem en un membre inferior en l'àmbit de joventut. Quan analitzem la gràfica, que ens fèiem la pregunta si l'Ajuntament compta amb un espai de participació que ha realitzat recentment en un procés de participació en aquests àmbits, veiem que el 61% és que sí, i quan ens fèiem la pregunta que si l'Ajuntament compta amb perfils especialitzats per a dinamitzar aquests espais i processos de participació, veiem que un 55,9% és que sí. Per tant, ens trobem amb un mapa on hem pogut obtenir una informació per conèixer exactament quines tenim les polítiques d'infància i adolescència aquí a la comarca i el suport tècnic. Sí, el tema de diagnòstic. Ara la Txell us explicarà el diagnòstic. Us faré un apunt molt ràpid sobre el tema del diagnòstic perquè em sembla que anem una mica... Anem bé de temps? Doncs, un dels encàrrecs grans que també tenim com a taula i que ens venia de gust poder conèixer era elaborar un diagnòstic de la infància i l'adolescència de l'Alt Empordà. Aquesta eina de diagnòstic la vinculem també al projecte EMISE, que és un projecte que es du a terme també amb la Fundació Salut Empordà i que té com a objectiu estratègic promoure un ecosistema d'innovació social i sanitària que faciliti la integració dels sistemes de provisió de benestar a l'Alt Empordà per donar resposta als reptes socials que podem identificar amb la població més vulnerable. Té per objectius generar coneixement compartit sobre la realitat de la infància i l'adolescència en el nostre territori. Vol posar la mirada també en les desigualtats de la infància que es dona aquí a nivell de comarca i volem que sigui un instrument que afavoreixi la planificació estratègica de les polítiques d'infància a la comarca. Llavors, nosaltres, quan pensàvem en com volíem fer aquest diagnòstic, ens va costar el nostre trobar algú que ens el pogués fer,
perquè l'hem vinculat o la nostra mirada anava cap a la garantia de drets i volíem que aquest diagnòstic explorés els espais dels drets dels infants. Llavors, des d'aquí, l'estructuració del diagnòstic es fa per àmbits d'educació, salut, pobresa, exclusió i desigualtats vinculades a la dimensió familiar, tot el temps de relacions socials i ciutadania, i tota la part de violència, risc social, protecció i seguretat. Per això us hem definit aquests àmbits en l'elaboració del diagnòstic, perquè era important poder garantir la mirada de drets. Pel que fa al procés de treball, us explicaré breument aquestes 3 fases. Dir-vos que aquest procés de diagnòstic començarà al setembre, amb el nou curs escolar. Ara tenim definit com el volem fer i llavors a partir del setembre començarem. Vam definir aquesta fase de disseny on ens hem trobat amb les entitats que ens fan aquest diagnòstic, que seran l'APSO i la cooperativa La Malla d'Idees, i per pensar bé com volíem que fos amb el grup motor. Llavors, hi ha aquestes reunions inicials, s'ha creat un grup motor on formem part també els representants del grup motor ampliat, i de fet hi haurà com una primera fase d'anàlisi i detecció de necessitats des de la visió dels professionals i dels diferents serveis que estem formant part d'aquest grup motor. Una segona fase estarà centrada en l'anàlisi de dades i la identificació de necessitats. En aquesta fase volem fer una aproximació al territori a partir de les dades i la documentació que ja existeix, però també tenint en compte el relat de les persones implicades, en aquest cas els infants, els adolescents i les famílies. Recollirem dades de fonts secundàries i registres documentals, però també es farà una enquesta autogestionada a infants i adolescents des de 5è de primària i 2º d'ESO de la comarca. Per això us dèiem també que trobàvem interessant que pogués començar aquest diagnòstic al mes de setembre, amb l'entrada del nou curs escolar. Llavors, pensem que és important poder preguntar-los amb ells i no només ho farem a través d'aquesta enquesta, sinó que també hem pensat accions participatives que ens permetin conèixer i generar un relat compartit entre els agents implicats en temes d'infància i adolescència i família i l'entorn amb el que conviuen. Per poder definir i identificar elements de millora, necessitats, mancances i també programes i activitats que valoren positivament i que es pugui donar veu i vot per poder donar continuïtat o modificar les coses que ja estan o que estan funcionant. Llavors es plantegen 4 grups de treball, una sessió de treball amb famílies, una sessió de treball amb entitats de lleure, una sessió de treball amb representants de centres educatius i una sessió de treball amb tècnics i polítics. I l'última fase serà la fase 3, que aquí donarem veu en els espais de participació que ja existeixen a la comarca, com són els consells d'infants, i els hi donarem veu perquè puguin preguntar, debatre, recollir reflexions, propostes compartides en relació als temes que s'hagin definit i que s'hagin identificat en aquesta segona fase. També es realitzarà una sessió de treball amb tècnics i responsables polítics per validar les propostes que hagin sortit d'aquest grup de treball i poder valorar l'efectivitat d'aquestes accions i també a nivell polític la pertinença i la coherència d'aquestes accions. En tot procés de diagnòstic també hi haurà un seguiment i una valoració del grup motor que anirà fent aquest seguiment d'aquestes accions.
I per acabar, us presentem una mica les línies del pla de treball que tenim a partir d'ara, que moltes ja les ha comentat o les hem comentat entre tots els membres d'aquesta taula i amb els objectius de la taula. La primera, sobretot, és desenvolupar les línies de treball, els grups de treball i el full de ruta que el procés diagnòstic ens aporti. També hem de ser capaços de planificar i d'avaluar tot el que anem fent. La segona, que també s'ha comentat, seria la creació, ja hem identificat en les reunions fetes fins ara, que han sigut unes quantes, doncs la creació d'alguns grups de treball específics, que ja ha comentat abans la Txell, com és el d'embarassos de risc i consum de tòxics, el grup de conductes addictives i treballar alguns usos de pantalles i valorar una mica alguns protocols i circuits que treballem entre diferents departaments, serveis, en l'àmbit de la infància i adolescència i especialment el de maltractament infantil. També hem parlat de la creació d'una comissió d'anàlisi de casos complexos per a aquells casos individuals que a vegades requereixen una visió més global i en la que estem implicats diversos serveis i cal una coordinació. Hem parlat també, molt important, de la formació específica, molt adreçada, tots ens hem de formar i també adreçada als interessos dels participants o dels responsables polítics i tècnics del territori. I és important la formació perquè no només cal al final canviar les pràctiques i les metodologies, sinó que hem d'aprendre a canviar la mirada i la manera de pensar. Com ens ha explicat la primera ponència la Raquel, ens hem de treure les ulleres o posar unes altres i canviar aquesta mirada i ens hem de formar perquè hi ha noves metodologies i si volem posar el focus en la participació d'infants i famílies cal saber com fer-ho. Hi ha diverses metodologies, aquí hem apuntat una, el model Family Group Conference, que ve dels maoris i fins ara. Tot el procés o temes de creuament de sabers per valoritzar experteses. I molt important, com ja hem començat a fer avui, és l'intercanvi d'experiències en la participació amb altres taules d'infància, per generar espais d'intercanvi, d'informació, de coneixement, i al final és potenciar jornades de treball o bancs de bones pràctiques. I també cal que ens posem en contacte, que elevem les nostres necessitats i propostes específiques a la taula territorial i a la taula nacional, perquè hi haurà qüestions que potser en l'àmbit local tindrem diferències en l'aplicació de circuits i protocols i criteris tècnics que igual no hem pogut resoldre en el nostre àmbit. I finalment, encara que sembli difícil d'entendre, al final ens hem posat en marxa la TIAF però no hem formalitzat el reglament, o sigui que cal que constituïm formalment l'espai de treball, el reglament, l'estructura, i molt important trobar i tenir el lideratge polític que ja hem comentat que necessita aquest projecte per tirar endavant les propostes, per garantir sobretot la continuïtat i obtenir el suport necessari. Són bastants deures, però tenim molta xarxa i crec que treballarem en xarxa, o sigui que aquesta una mica és la idea. I fins aquí la nostra presentació de la taula. Doncs moltes gràcies. Molt exhaustiva aquesta presentació. Crec que està tot molt ben explicat. Ens hem fet molt la idea del que hi ha. No sé si hi ha alguna pregunta o alguna qüestió que vulgueu plantejar als membres de la taula. Encara tenim una miqueta de temps, poquet, perquè acabarem a la 1:30, però algú vol preguntar alguna cosa? Crec que ha quedat clar, no? Pel que es veu no hi ha dubtes
Heu fet una exposició molt detallada. Em toca ara fer una mica de relatora de com han anat les jornades. Fer de relator d'unes jornades és simplement recollir idees matriu, idees mare, diríem, no? I avui han sortit moltes idees mare, la veritat és aquesta, no? Idees nutricionals, d'aquelles que alimenten i que alimenten l'acció del futur, diríem, no? Com ha començat dient l'alcalde, el Joan Planas, la societat canvia molt i la societat de l'Alt Empordà també. I té una economia i un context econòmic molt predominantment marcat pel turisme i els treballs associats al turisme, que no són justament els treballs, diríem, que tenen menys precarietat. En molts casos, els llocs de treballs associats al turisme estan caracteritzats per rendes baixes i ell ha fet menció de quin alt percentatge hi ha de rendes baixes també en aquesta comarca, que des d'altres llocs de Catalunya es veu com una comarca privilegiada, perquè és una comarca, diríem, envejada i paisatgísticament meravellosa i des del punt de vista cultural i urbanístic també, però té aquesta realitat de que també hi ha una realitat social que moltes vegades no és tan visible. I aquí l'alcalde ha parlat de la distància, la gran distància creixent que hi ha entre les rendes més baixes i les rendes més altes i les rendes baixes associades a una immigració més recent que necessita d'arrelament i que té una part d'aquesta infància en situació de vulnerabilitat. Per tant, aquí tenim un problema que és que s'ha d'entrar en això. Des de la riquesa de la diversitat s'ha d'entomar la problemàtica social entenent que hi ha molts d'aquests infants que ja parteixen d'unes condicions familiars en les que ell ha parlat d'un 58% de persones, de pares, de nens, que s'ha fet una enquesta que tenien nivells educatius que eren, diríem, justos o insuficients. Per tant, aquí s'ha de fer un treball importantíssim. Hem tingut l'oportunitat amb la Raquel Congosto de fer un ball de neurones, un ball de neurones que ens estimula el pensament creatiu. Ella ens ha dit, per fer-nos veure la importància de l'espai i del temps, ha citat algú que diu que a Berlín resulta més barat comprar temps per escriure i per qualsevol altra cosa que a Buenos Aires. Llavors, ha parlat molt de la importància de posar-se en la mirada del nen, aquesta mirada que és des de baix cap a dalt, aquesta mirada que passa entre els contenidors i que segurament veuen els contenidors unes petites catedrals en les quals ells es mouen, com aquelles imatges que hem vist. Llavors, si es posem en la mirada del nen, veiem la importància que els espais urbans s'adaptin a les seves necessitats i a les seves preferències, perquè els hi posem grans tobogans i potser el que volen és unes branquetes per poder fer un tren amb les branquetes. Llavors, ens ha fet pensar com podem repensar l'espai, com podem lliberar-lo de cotxes, de fum i de factors que danyen la salut, perquè avui mateix hem conegut un estudi del IS Global que parla de com els nens que estan escolaritzats en zones de molt de soroll tenen un rendiment més baix perquè tenen dificultats de concentració. I aquest mateix institut havia trobat ja abans que els nens que viuen o estan escolaritzats en zones d'alta contaminació tenen problemes de desenvolupament neuropsicològic. I per tant, aquí tenim un gran desafiament en l'entorn urbà, en el medi urbà, de veure com podem protegir i afavorir el desenvolupament dels joves. Parlava, Raquel, de pacificar els voltants de les escoles, crear itineraris segurs que puguin anar-hi. Citava la Jane Jacobs com la importància de les aceres en les ciutats. És a dir, la importància de les aceres és en realitat la importància del caminar, és la importància del temps, del ritme de la vida, del temps no accelerat, del temps que s'aclimata a les nostres vivències i no les nostres vivències a les urgències del temps productiu, per entendre's, no? I citava també la Izaskun Chillida, que és un arquitecte que ha qüestionat molt
com l'urbanisme condiciona la vida de les persones i, en particular, la persona dels més petits. Crec que tots estem amb ella quan diu que cal maternar les ciutats, és a dir, tornar a repensar les ciutats amb visió de mare i de pare i dels nens, però també de les mares, perquè les mares són bàsicament les que tenen aquesta visió cuidadora. I si ens posem, a més, en els ulls del nen, tindrem una ciutat amb un entorn molt més amable, també pels grans. Després hem tingut l'experiència del TIAF d'Osona, molt interessant perquè ja fa 5 anys que es va crear aquesta experiència i que camina amb força, que ha aconseguit, ells han dit que a mesura que anaven caminant anaven prenent consciència de les dificultats, que és un camí que vosaltres tindreu, perquè realment a vegades quan es fa un plantejament teòric, aquest plantejament penses hem d'anar per aquí, hem d'anar per allà, però és quan te poses a caminar, quan veus que moltes vegades no és tan fàcil anar per on pensaves que havies d'anar. Ells han fet una experiència molt interessant a partir de totes les àrees bàsiques, socials, sanitàries i d'educació. Han fet també el procés dels grups de treball per poder conèixer cada un dels àmbits quines eren les necessitats i han fet algunes de les campanyes que crec que tenen eslògans realment molt constructius, com Tots som TIAF, Marge per créixer, doneu-nos aire, doneu-nos marge per créixer, i després la participació com una oportunitat però també com un deure, que aquesta és una idea interessant. O sigui, la participació no només es dona l'oportunitat d'enriquir-nos cada un uns als altres i d'expressar les necessitats, sinó és un deure perquè sense la participació la gestió pública no és vertical i moltes vegades la gestió pública vertical no està suficientment impregnada de les necessitats de la gent. També s'ha parlat de que la primera regla de participar és escoltar. Sense escolta no hi ha participació. Després cal més coses, però la primera és escoltar. I també la necessitat de treballar des d'un enfoque global, intersectorial i en xarxa, per crear bones sinergies i per aconseguir la motivació suficient per anar sumant a tots aquells que poden aportar alguna cosa en aquest treball. I hem arribat a la presentació del que és el principal objectiu d'aquesta jornada, la presentació del TIAF de l'Alt Empordà, i hem vist aquí com crec que el que definiria més la intervenció comú de tots és l'ambició. Hi ha molta ambició aquí i, per tant, crec que aquesta és una de les llavors que ens emportem, la voluntat d'intervenir, com es gesta un projecte en què els infants són subjectes de dret, com diu tota la normativa internacional que tant ha costat i que tantes vegades invoquem, però no sempre respectem, i com, a més de les diferents normatives, legislacions i pactes com tenim en aquests moments, el que cal és implementar-los i tenir voluntat política, perquè sense voluntat política tenim molts pactes i moltes legislacions, però, com se'ns ha recordat, fa 12 anys que s'ha de crear el Centre de Recerca de Maltractament Infantil i encara no s'ha creat. I gran part del que està previst a la LADOIA encara no s'ha desenvolupat. I, per tant, caldrà instruments també per poder fer que tota aquesta normativa, que és positiva i que és nutridora i que permet fer tot aquest recorregut, pugui acabar de tenir tots els fruits que tenia que tenir. L'ambició del projecte, l'ha definit molt bé la Meritxell, són generar coneixements, la promoció, la prevenció, la provisió, la protecció i la participació, les 5 P's dels drets dels infants. Tot això amb una interrelació de tots els serveis, tots els organismes i totes les institucions que poden aportar força en aquest projecte i també amb la necessitat de treballar la formació i la capacitació dels professionals i dels organismes perquè puguin arribar als objectius que s'han plantejat.
Els objectius són realment molt ambiciosos i cal coordinació de recursos, un procés de treball obert i aquest inventari de recursos que us donarà feina perquè segurament no és tan fàcil perquè hi ha molts organismes implicats, moltes parts de l'administració, però sense l'inventari de recursos tampoc no se sap què es té per poder treballar. Per tant, tot això ha de portar a aquest objectiu també de fer un diagnòstic de la infància i de l'adolescència de la comarca per generar coneixement, capacitats professionals, posar èmfasis en les desigualtats i diagnosticar els orígens d'aquestes desigualtats perquè sense aquest diagnòstic no es pot planificar una acció política que permeti superar-les. I, per tant, aquest pla de treball amb el que la doctora Villalobos ha acabat són grups de treball específics que suposo que es poden ampliar en el futur en altres àrees amb eixos d'actuació i un anàlisi de casos complexes, perquè l'anàlisi de casos complexes és una metodologia que permet irradiar coneixement i permet intervenir d'una manera transversal. En resum, crec que en aquestes jornades s'ha vist que s'ha plantat una llavor potent, és una llavor vigorosa, és una llavor que ja porta un quant temps al planter i ara la passem a l'hort i ha de donar un arbre molt ufanós, que espero que puguem veure'l en unes jornades com aquestes, d'aquí a un parell o 3 d'anys, per veure aquesta llavor com ha anat creixent. Perquè créixer aquest arbre no només cal la voluntat claríssima que tenen els promotors, sinó segurament també la col·laboració no només de tots vosaltres, sinó de molts que no estan aquí i que caldrà també engrescar-lo. Així que penso que si és això el que ens emportem a casa, doncs crec que podem estar contents, oi? Moltes gràcies. Doncs acabem aquí. Moltes gràcies a tots per participar. Bon dia.